El que més m'agrada d'aquest espectacle és el risc, és la proposta, és el, l'atreviment que ha tingut el Víctor a l'hora de desmuntar la postura o el plantejament que va associat a vegades a Agatha Christie, no? Aquesta cosa tan clàssica, tan, que, bueno, que ho té l'època i ho té l'obra i ho té l'autora, no? Però m'agrada la proposta aquesta, a més a més la música en directe, que és un personatge més, que no és que hi hagi números musicals, no? En absolut, tot el contrari, o sigui, la música és un personatge que a més a més ajuda els personatges a transitar per les seves emocions. I això és el que més m'agrada. I de la història m'agrada, doncs, tot, que és molt bo, ja, en aquest sentit, no? Vull dir que passen màgia coses en molt poc temps. I aquesta és la màgia d'Agatha Christie, no? Cada cop això transcorre una nit. La veritat que tots els personatges pugen al vaixell quan s'està marxant el sol, no la posta de sol, i crec que no s'arriba a fer de dia, saps? Llavors, clar, és trepidant, passen moltíssimes coses en molt poc temps que acaben resumides en 1:40. No? El procés de creació de la Jackie, doncs, parteix molt de que el Víctor sapigués molt bé com era aquest personatge. És veritat que també és una obra que ja s'ha estat fent a Madrid, la qual posava una mica d'avantatge, però el plantejament per part nostra ha sigut completament diferent, en tant que cada vegada que un actor un personatge doncs, pot aportar coses, ni millors ni pitjors, però pot aportar altres punts de vista. Llavors el Víctor tenia ja molt clar, tenia ja el plantejament, ell va fer l'adaptació, vull dir que coneixia perfectament els personatges, i bueno, ha sigut un procés de descobrir a vegades que un pot arriscar més del que es pensa, no? I tots, en la nostra feina, en la nostra vida, a vegades ens movem en una zona de confort i ha sigut interessant doncs, poder potser sortir d'allà i més de la mà del Víctor, que per mi té tota la meva confiança. Bé, jo el recomanaria, primer, perquè anar al teatre sempre és bo. Sempre és bo anar al teatre, escoltar altres històries, veure altres realitats i descobrir i deixar-te enlluernar i durant una hora o dues o les que sigui que duri, viure una altra realitat, no? Que això és el que nosaltres com a actors sempre és aquesta màgia que oferim, no? Permetre a la gent viatjar i transitar per les seves emocions i deixar-se impactar per el que nosaltres podem oferir-los, no? D'altra banda, crec que és això, sobretot el que deia al principi, és una versió arriscada, és una versió diferent, és una proposta nova i crec que pot ser una obra perquè no entretinguda, no? Sempre el plantejament que hem fet sempre des de direcció, que ha fet el Víctor, és que la gent no ha de sortir contenta d'aquesta funció, perquè és una funció que realment té moments que dius uf, potser no voldria estar aquí ara veient això. I crec que tot el que sigui generar emocions, del tipus que sigui en l'espectador, jo crec que és un triomf per la nostra feina, no? Això vol dir que algú no està fent bé. Encara que no siguin les emocions esperades, encara que no siguin les mateixes a la tercera fila que a la sisena, però jo els animaria. Primer perquè anar al teatre sempre és una cosa meravellosa. I segona perquè crec que és una versió diferent. Crec que potser la gent que vingui a veure una Agatha Christie a l'Uso potser se sorprendrà, li agradarà o no, i qui vingui en blanc, doncs crec que segurament passarà una bona estona. Molt bé.